per 2-1 contra el Mercadal. Borja Pando va avançar els de Mario Ormaeche al minut 24. L'empat va arribar a 13 minuts del final. Centrada de Viroi i rematada de Carreras. Un minut després, l'àrbitre anul·la aquest gol a la penya i expulsa José Luis per protestar. Domi, de cap, aconsegueix el definitiu 2-1 i el Mercadal manté esperances de playoff. Jo crec que nosaltres tenim que somiar, és clar, els 15, anar-me per aquesta plaça en aquests moments i ja veurem què passa. L'objectiu sempre és el mateix, no? I jo crec que en aquest moment l'objectiu és que intentar guanyar el rolet i venir aquí contra el Mallorca, que sigui un partit gran, i juguem més algú. Sap greu perquè he fet un partit molt bo, molt competitiu, amb un molt bon rival, un partit que el teníem molt controlat i amb un gol que és un gol com una casa i te l'anulen i a sobre t'expulsa un jugador. La veritat és que és decepcionant. El Binissalem continua en places de play-off gràcies a l'empat al camp del Sant Rafel. Als 3 minuts, els de Vicente Román ja guanyaven de 2-0. Aparicio fa un golaç des del mig del camp i Vicent aprofita el refús de Toni Fons. Toni López retalla distàncies al minut 21. Al segon temps, el Sant Rafel va quedar en 10 per les expulsions de Vicent per simular penal i de Carvajal per agressió. En temps afegit, Toni Oliver fa l'empat a 2. A Sant Rafel ja n'estan farts. I vaig fer una persecució perquè sobràvem a terceres. Sabeu que sobràvem i no mos volen. Jo som escèptic en les conspiracions, m'entens? Perquè mos hem de posar d'acord amb molta gent perquè hi hagi conspiracions. El 23 de febrer encara no s'ha aclarit de les conspiracions. Estan xerrant de futbol de tercera divisió. Si algú quiere que bajemos, se vamos a poner complicado. L'Alcúdia va tornar a guanyar després de 4 jornades. Esteban rep tot sol dins l'àrea i fa el primer als 10 minuts. Ferragut va tenir l'empat però va fallar un penal. Romero va fer el 0-2 i va resoldre el partit davant del descans. Golejada del Penya Ciutadella a Lloseta. Jorge Peña va encetar el marcador just davant del descans. Ja a la segona part, Adri, David Camps en una bona jugada personal i Marcos Vaquero varen completar el pòquer mentre que Edu Moral va fer el gol del Llosetense.